Els assassins en sèrie els hem vist a les pel·lícules, n'hem llegit els llibres, però què hi ha de veritat darrere de tota aquesta ficció? Doncs avui ens submergim de ple en la criminologia real per intentar desxifrar pas a pas què és el que defineix i sobretot què crea aquests criminals. Bé, aquesta cita és garrifosa. Ens posa davant d'una ment que funciona d'una manera que la majoria de nosaltres ni tan sols podem arribar a imaginar. Per intentar entendre-ho necessitem eines, necessitem marcs d'anàlisi que ens ajudin a posar una mica de llum a tota aquesta foscor. Perfecte, doncs comencem pel principi de tot. Abans de preguntar-nos el per què, hem de tenir molt clar de què estem parlant exactament. Perquè, encara que sembli obvi, no tots els assassins múltiples són iguals, ni de bon tros. Aquí tenim la definició tècnica. La clau per entendre un assassí en sèrie es troba en 3 elements fonamentals: un mínim de víctimes, un període de temps llarg i, el més important de tot, el famós període de refredament. Aquesta és la pausa entre crims, el moment en què poden tornar a una vida aparentment normal. Aquesta taula ho deixa tot molt més clar, oi? No hem de confondre mai un assassí en sèrie amb un assassí en massa, que ho fa tot d'un sol cop, en un sol lloc, ni tampoc amb un d'itinerant que actua sense parar durant un període curt. El que realment defineix l'assassí en sèrie és justament aquesta pausa, aquesta capacitat de posar-se una màscara de normalitat entre un crim i el següent. Molt bé, ara que ja tenim clar el què, passem al com. Com arriba una persona a convertir-se en això? Quina mena de factors poden arribar a crear una ment capaç de cometre aquests actes tan terribles? La veritat és que la resposta no és gens senzilla. La criminologia ens parla d'una mena de tempesta perfecta, d'una combinació tòxica de factors que molt sovint tenen les arrels en una infància completament trencada. Aquests són, potser, els 3 fils conductors més comuns que es troben. L'abús infantil que genera traumes profundíssims. Aquests traumes alimenten fantasies violentes, on l'individu per fi té el control absolut que mai va tenir a la seva vida. I, finalment, l'acte de matar es converteix en la manera de compensar tota una vida de sentir-se insignificant. I aquí tenim la famosa tríada de McDonald. Durant molt de temps es va pensar que aquests 3 comportaments en la infància eren un senyal d'alerta gairebé segur. Avui dia sabem que no és una fórmula matemàtica, però tot i així el continua parlant de senyals primerencs molt preocupants, una manca total d'empatia i una fascinació per la destrucció. D'acord, ja tenim el què i una idea del com es formen. Ara, com actuen? Una de les eines més conegudes de l'FBI per intentar entendre'ls és dividir-los en 2 grans categories, els organitzats i els desorganitzats. Aquesta taula és absolutament clau. A una banda tenim l'assassí organitzat, l'estil Ted Bundy, intel·ligent, metòdic, gairebé quirúrgic en la seva execució, i a l'altra, el desorganitzat, impulsiu, caòtic, deixa un rastre de desordre total. Al final, el que veiem a l'escena del crim és un reflex directe del que passa dins del seu cap. Però atenció, que això no és blanc o negre, és una eina d'anàlisi, no una sentència. Un assassí pot començar sent molt organitzat i a mesura que la seva addicció a matar es fa més forta, pot anar perdent el control i tornar-se cada cop més i més caòtic. Ja sabem qui són i com actuen. Però la gran pregunta, la més difícil de totes, és per què? Què és el que els mou a fer-ho? Anem a veure les 4 motivacions principals que s'han identificat. Comencem amb el que s'anomena el tipus missioner. Aquests assassins es veuen a si mateixos com una mena de salvadors, com a justiciers. Estan convençuts que fan un bé a la societat, eliminant persones que ells consideren indesitjables. És com si tinguessin una missió divina, des del seu punt de vista clar, que és totalment delirant. Després tenim l'hedonista. Aquí, el motor de tot és el plaer. Ja sigui l'emoció de la persecució, el plaer sexual que poden obtenir de l'acte o simplement l'eufòria i l'adrenalina de matar. L'objectiu final és la seva pròpia gratificació. Ara arribem al perfil que, de fet, és el més habitual, el de poder i control. Per a aquests assassins, matar no va tant de plaer, sinó de poder. Es tracta de sentir-se com déus, de tenir el control absolut sobre la vida i la mort d'una altra persona, i tot per compensar la seva pròpia sensació de ser uns autèntics fracassats. I, finalment, el que potser les pel·lícules ens mostren més sovint, però que en realitat és el més estrany de trobar, el tipus dement o visionari. Aquests són individus amb una malaltia mental molt greu que maten perquè senten veus o tenen al·lucinacions que els hi ordenen. Són una excepció, no són la norma. D'acord, tenim les definicions, les causes probables, els mètodes, les motivacions.
Però tot això ens porta a una altra pregunta, potser més incòmoda. Per què ens fascinen tant? Anem a explorar una mica aquesta relació que tenim com a societat amb aquesta figura tan fosca. La crua realitat és que atrapar-los és un autèntic infern per a la policia. I per què? Doncs perquè són mestres de portar una màscara de normalitat perfecta. I a més, les seves víctimes solen ser aleatòries, sense cap connexió aparent. I és precisament aquest misteri el que alimenta la seva llegenda i la nostra por. I és clar, aquesta barreja de por i misteri ens ha donat algunes de les figures més icòniques de la nostra cultura popular. Només cal pensar en Hannibal Lecter o en Dexter, personatges que representen aquesta part tan fosca de la humanitat que, per alguna raó, no podem deixar de mirar. I aquí queda la pregunta final, que potser és la més inquietant de totes. Per què ens atrau tant aquest abisme? Potser en intentar entendre el monstre, el que realment estem buscant és entendre la foscor que d'alguna manera tots portem a dins, una pregunta que sens dubte va molt més enllà de la criminologia.